festes que a l'Alcúdia ens estimem moltíssim, arreladíssimes i que estan documentades des del segle XVIII, des de mitjan segle XVIII. I ha estat un plaer poder-les portar així, al cap i casal, al costat d'altres rituals que són també patrimoni de tots els valencians. En setembre sempre el 7 i el 8 són els dies grans de la festa de l'Alcúdia, que avui hem pogut així comprovar i gaudir d'una xocoteta porció, però que és demostració de lo que aquests dies en Alcúdia és les festes grans del poble. La nit de Nochebuena, la nit de Nadal, és fantàstica, dona temps i n'hi ha que vindre a Onil i descobrir-la perquè així em diu una xicoteta mostra de lo que és la nit de Nadal. Molt bonic, la veritat és que dur-ho així a València un dia com avui, en el context de les falles i la cavalgada del patrimoni, pues, per a nosaltres ha sigut tot un honor.